Tal com ja va passar ara fa un any amb la nit just abans dels boscos, diversos espais de reconvert acolliran el 13 i 14 de novembre la representació de les quatre obres guanyadores del concurs de microteatre de Granollers, que arriba a la segona edició. Sota la premissa de la primera vegada, els autors han creat uns guions que parlen d'amor, de mort i de sexe. L'objectiu, impulsar la creació escènica entre dramaturgs novells i joves intèrprets. A mi que em sembla interessant, va semblar molt interessant de la proposta és el fet de poder escriure per gent, gent jove. Això em semblava superinteressant. Era molt xulo perquè era escriure amb un repte i amb un, i amb un, i amb un target no? Ser molt definit i semblava, com, semblava molt interessant. No? Els muntatges escollits estan escrits en català, tenen una durada curta de 20 minuts i es poden representar com a màxim per 3 o 4 actors o actrius. Els guions escollits rebran una dotació de 200 euros cadascun i la producció i posada en escena sota la direcció de dos Antòmics, Meritxell Roda, Maria Castillo i Marta Otín. El concurs de microteatre està impulsat per Arsènic Espai de Creació i Rocombert Fàbrica de les Arts. La segona edició del concurs de microteatre ha comptat amb la participació d'11 autors diferents. Espera, espera, espera.